Mireu, avui m'heu demanat a veure el tema del formulari d'anglès, que us fes un petit tutorial, Us ensenyo. Aquí és la pàgina d'anglès, hi haureu anat, sí, English, aneu a la pestanya, si ho feu amb el mòbil us surt un desplegable al costat, aquest costat, o l'altre, no ho sé. Després, és aquest exercici, sí que diu, answer the questions online and send them at the end of the form. Sí? I després us ho poso en català perquè també ho pugueu entendre tots, que diu respon les preguntes en línia i envia les respostes al final de tot. Cliqueu aquí i aquí us surt aquesta mena d'enquesta. I us diu talk about me, answer the questions below, sí? What's your name? Aquí, sobretot, no m'hi poseu el cognom, Poseu-m'hi el nom o les inicials. Si m'hi poseu les inicials, n'hi ha que es repeteixen. Val? Per tant, quasi millor que m'hi poseu el nom sense el cognom. És l'única que és obligatòria, Vol dir que si una no la sabem, ens saltem. What's your surname? Sí? Bueno, aquí, clar, us he posat. Va, no passa res. How old are you? Us l'inventeu. Where are you from? Veieu aquesta? Hi ha... això, preguntes llargues, How old are you? I'm 39 years old. Where are you from? I'm from, sí? I'm from Sweden, I'm from... On sigui, si us fixeu aquí sota, hi he ficat una imatge que hi ha vocabulari, sí? Aquí és el país, la nacionalitat i la llengua que es parla. Per exemple, Rússia és Russia. I la persona que viu a Rússia és Russian. I la llengua que es parla és Russian, també. És el mateix, sí, però n'hi ha que no. Per exemple, n'hi ha molt pocs que no sigui que no. Val? No sé, mireu-ho. Després, what's the weather like today? No me fiqueu, it's sunny. No. Today is sunny, or it's sunny, or it's cloudy. I teniu aquí la imatge. What time is it? I veieu aquí, us ho he posat en digital i no m'heu de posar 4. M'heu de posar it's 4 o'clock. Si us fixeu aquí, per exemple, en aquest cas seria it's 4 o'clock. Sí? It's a quarter, que fos un quart, it's a quarter past 4. It's half past 4. It's quarter to 5. Això ho vam estar fent més aviat amb 6è, però ja va bé. Sí? N'hi ha varis d'aquests. A internet també podeu buscar-ho. Proveu-ho, després si no m'ho demaneu, és repàs. Després, numbers. Hi ha des del més fàcil, veieu aquí amb la imatge dels números així que teniu, sobretot sense faltes perquè ho tindré en compte, desenes, us he ficat aquí la imatge, i després aquests ja són més complicats, que potser no tothom els sabrà fer, si algú no els sap fer, el deixeu, però tot i així teniu aquí la imatge, És aquella que tenim a la classe, aquesta també. Val. Ways to say how are you, how old are you. Ui, aquí se m'ha colat alguna cosa. Va, no passa res. How old are you? Ja sé què passa. Veieu, aquí hi ha com una pista, no? When is your birthday? Aquí teniu, és l'aniversari, mesos, estacions, dies, perquè ho veieu. Sí, what's your favorite sport? A veure, aquí us he ficat uns quants esports. Mireu el sumo. Però si podeu buscar altres esports, A internet trobareu de tot. Your favorite food, your free time activity. He posat una imatge, però si a algú li agrada fer altres coses, doncs que les canvi. I quan acabeu, envieu. I m'arriba a mi directament. Sobretot poseu-m'hi el nom, perquè si no, no sabré de qui és. I aquí s'acaba el tutorial.